primer de tot, us vull explicar... O sigui, el primer que explicaré, per mi, de fet, és el més important, amb aquest taller, no? Taller de com explicar contes, el primer que explicaré per mi és el més important dintre del procés d'explicar contes. Penseu que explicaré el taller primer al nivell de que no ens hem de gent que no s'ha de memoritzar el conte, és a dir, que té el conte al davant i l'explica, diguem-ne, un pare, una mare o un docent, però que té el llibre al davant, no ha de fer el procés de memoritzar. I després, al final, sí que us explicaré per aquella gent que ha de memoritzar un conte, doncs quin és el procés que jo faig, que és un procés que em va ensenyar la Numancia Rojas en un curs que jo vaig fer sobre com explicar contes, i la veritat és que a mi em va molt bé. Jo l'utilitzo pels contes que jo explico a les sessions que fem aquí, jo és el que n'utilitzo i a mi em serveix. O sigui que si algú pensa que els ha de memoritzar, doncs al final de tot és quan explicarem això. Bé, mireu, el primer i més important a l'hora d'explicar un conte és la motivació de la persona que explica el conte. Això és importantíssim. És a dir, per exemple, posem un pare o una mare. Ara ens posem en aquest cas. Un pare o una mare, quan es posa amb el seu fill a explicar un conte, ha de pensar què vol aconseguir amb aquell conte. Que bàsicament per mi, ja ho anirem comentant, és passar una bona estona amb el seu fill o la seva filla. És això. Però la ment ha d'estar col·locada d'aquesta manera, amb aquesta motivació, perquè això és el que farà que ens doni l'alegria de compartir amb el nostre fill, l'alegria d'explicar el conte d'una determinada manera, no? Que arribarà molt més a aquella història. I si per mi el més important és la motivació del pare o la mare o d'aquella persona que explica envers a qui escolta per donar-li una bona estona i compartir una bona estona, oferir-li aquell moment, això ho podem trobar amb l'ingredient de l'amor. Jo dic que l'ingredient de l'amor a tot arreu és superimportant i si tu aconsegueixes tenir-lo present al cap, doncs farà que tot sigui molt més màgic, que tu gaudeixis més i que tu facis gaudir també els qui t'estan escoltant a tu. I després, una altra cosa que és molt important a l'hora d'explicar contes, a l'hora de posicionar-te davant d'algú, a l'hora d'explicar-li un conte, és recordar quan tu eres petit, què és el que a tu t'agradava, què és el que a tu t'emocionava, què esperaves que passés i com havia de passar allò. Són coses que nosaltres tenim al cap, és a dir, formen part de nosaltres mateixos, però que estan en una memòria allà guardada que hem de recuperar. És un esforç molt petit, però és un esforç que s'ha de fer. No? Bueno, per almenys jo l'haig de fer, perquè jo no vaig pensant tot el dia en com pensava jo o què era el que a mi m'agradava quan jo era petita. No? Però a l'hora d'explicar un conte, si intentem pensar això amb les coses que a nosaltres ens agradaven, ens motivàvem i què volíem, què esperàvem, doncs penseu que quasi que ja teniu l'èxit assegurat, amb una bona motivació i amb una ment infantil, de records infantils, ja teniu el 70% fet a l'hora d'explicar un conte com Déu mana. És a dir, que això vol dir que li arribi a la persona a qui vosaltres li esteu explicant, que el gaudeixi. Molt bé. Vosaltres, que en principi m'esteu escoltant, hi ha de tot, nens i nenes i pares i mares, ara vull donar aquesta motivació que jo us dic que és tan important de cara a l'hora d'explicar un conte, ara els donaré una miqueta de motivació a les mares i als pares, perquè s'animin i ho facin tot amb alegria. Mireu, fa uns anys a La Vanguardia, a la Contra, van fer una entrevista a una senyora que es diu Susan Perrow. A veure si us ho puc ensenyar, no sé si és...
Bueno, es veu mitjanament bé, em sembla. Aquesta senyora diu, mireu, us llegiré, no, tranquils perquè us llegiré molt poquet, però és que és molt interessant tenint en compte el que farem avui, ¿no? La Susan Perrow es cuentacuentos, formadora de maestros, consultora y educadora de padres, ¿no? Llavors amb ella li pregunten, ¿cuál ha sido el cuento más importante en su vida? Y ella diu, el que la transformó. Una noche le conté a mi hijo mayor, Kieran, es diu així el nen, que tenía entonces 7 años, un cuento tradicional inglés, Los Brownies. ¿De qué trata?, le preguntan. De un padre que había perdido a su esposa y estaba siempre malhumorado. El hijo le preguntó a su abuela por qué su padre se había olvidado de sonreír y ella, la abuela, le explicó que los Brownie, unos duendecillos, ya no acudían a su casa a hacer las tareas domésticas. La historia es larga, pero la señora explica, pero la cuestión es que el niño del cuento acaba entendiendo que él debe hacer la tarea de los Brownies, así que mientras su padre duerme, limpia la casa. Le preguntan a la señora aquesta, ¿por qué ese cuento cambió su vida? Durante 2 semanas, mi hijo mayor, Kieran, se levantó muy temprano y limpió la casa mientras yo dormía. A veure, mares i pares, si això no és una bona motivació, que a mi m'ho expliquin. Per explicar contes amb alegria. És broma, ja m'enteneu el que vull dir. Bueno, resulta que aquesta senyora s'acabava de separar i estava passant per un mal moment i ella ho reconeix, que s'havia oblidat de somriure. I llavors diu que a raíz de este acontecimiento, de esto que pasó, de com va veure que ella va reaccionar al seu propi fill al fet d'haver-li explicat aquest conte, diu, a raíz de este acontecimiento, hace 32 años, me tomé en serio los cuentos y les dediqué la vida. Que maco, oi? Increïble. Llavors, continua explicant. Ja acabo, diu. Los cuentos hablan directamente a la imaginación de los niños, les abren mundos y tienen el poder de sanar sus heridas, miedos y malos comportamientos. Los incentivan y los educan. ¿Sabe qué le dijo Einstein? Ull, Einstein, al gran científic, a una madre que le pidió consejo para potenciar la mente matemática de su hijo? Si quiere que sea más inteligente, cuéntele cuentos a su hijo. Cuando ella insistió en lo de las matemáticas, Einstein añadió, y cuéntele más cuentos si quiere que sea sabio. Llavors, la senyora, la Susan aquesta, diu, si yo le hubiera dicho a mi hijo, mamá va muy cansada y debes ayudarla, ¿cree que habría funcionado? Home, doncs probablement no li hagués arribat tan endins. Això jo penso que tots ho tenim força clar. Així que, bueno, ja veieu, lo important que són els contes pels nens i per les nenes. O sigui que espero que aquesta entrevista us hagi motivat i és això, si la voleu buscar simplement poseu a internet Susan Perrow, que em sembla que es veu per aquí, Susan Perrow, i poseu la contra de La Vanguardia i ja us sortirà. En aquell moment ja la podreu llegir, que és molt curteta. Molt bé. Doncs, dit això, anem a continuar explicant una miqueta quins ingredients, quines són les coses més importants primer a l'hora d'explicar un conte. Com hem dit, per mi, la primera i més important és la motivació del qui explica el conte i, sobretot, tenint al cap que és un moment per relaxar-nos i gaudir. Gaudir conjuntament amb la persona. És un regal mutu que ens fem, perquè quan tu li expliques un conte a un nen és que et fa unes preguntes, et posa unes cares i et fa uns comentaris que és un regal, que ens estem fent mútuament l'un a l'altre, no? Llavors ens hem de relaxar i gaudir d'aquell moment. Després, una altra cosa molt important és trobar el moment adequat per explicar el conte. Quan dic el moment adequat per explicar el conte, vol dir que el nen no pot estar alteradíssim, com vosaltres ja sabeu, però no només el nen.
nosaltres, la persona que explica el conte, també té un moment adequat. Això vol dir que si nosaltres, el nostre fill, nostra filla ens demana conte o hem d'explicar un conte, no? Per exemple, jo, quan haig d'explicar un conte aquí als contacontes de la biblioteca, jo també m'haig de prendre el meu temps perquè si estic una miqueta dispersa, perquè tenim una vida, no? I en aquesta vida ens passen coses, tenim inputs que en un moment donat ens poden afectar, no? Doncs ens hem de prendre aquella estoneta com per recol·locar-nos mentalment i dir, ostres, no, ara vaig a explicar un conte, ara em vaig a relaxar, em vaig a concentrar a veure què explica el conte, etc. No? És el moment. O sigui, el moment l'hem d'escollir per una banda, però també l'hem de crear. I és important, el moment és important, tant per escollir-lo o per crear-lo, de forma adequada. No podem començar de qualsevol manera, ho hem d'intentar no fer-ho, per tenir èxit. Després, la següent cosa important és el lloc. Mireu, els sorolls i el moviment són les coses més terribles a l'hora de seguir el fil d'una història. Això és així. Així que hem d'intentar trobar un lloc en el qual nosaltres sabrem que no serem molestats o no massa, per dir-ho d'alguna manera. No ens molestaran massa. No estaran constantment, o fins i tot hem d'avisar, no? Escolta, mira, ara farem això, sisplau, silenci, perquè tinguem aquell ambient adequat per explicar el conte. Que això aniria lligat a això, amb el lloc. Un lloc que sigui tranquil o que per almenys puguem fer que sigui tranquil. Després, penseu que el que més li agradarà al nen és que l'adult, o sigui, el fet que un adult estigui amb ell o amb ells, això ja no té preu per un nen. I si a sobre ell és el protagonista del moment, perquè és l'adult que li està, no regalant, no? Però que li està proporcionant aquell moment, doncs això és un moment de felicitat increïble. Per què us haig de dir una cosa, pares i mares? Vosaltres teniu la sort de ser els protagonistes de la vida dels vostres fills. Amb la qual cosa, qualsevol cosa que feu amb intenció i amb sentiment, allò serà increïble. Així que, bé, és una cosa que heu de tenir en compte, que ells estiguin amb vosaltres i ells són els protagonistes d'aquell moment. Després, també hem de tenir en compte que quan nosaltres, malgrat que jo, veritat que us he dit que amb els contes, doncs és la manera d'aprendre. És una de les maneres d'aprendre i s'aprèn amb els contes. Però diguéssim que l'objectiu essencial dels contes ha de ser gaudir. Gaudir és aquest. Passar una bona estona, passar un bon moment. I a partir d'aquí ja ve la resta. Però l'objectiu és que el remogui una miqueta per dintre. Fixeu-vos que dic gaudir i no només dic divertir-se, perquè no tots els contes seran de riure, ni supertrepidants, d'acord? Clar que n'hi ha d'haver d'aquests, però n'hi ha de totes menes, oi que sí? Però del que es tracta és de gaudir d'aquella història i que li arribi a dintre. No passarà amb tots els contes, ja ho veurem, però ha de ser l'objectiu. L'objectiu a l'hora de seure amb un nen o uns nens i explicar una història ha de ser que gaudim tots plegats. I després, això que dic, que malgrat això, malgrat gaudir, després poden aprendre moltíssimes coses que això ja passa. Això, no ens enganyem, és una cosa que d'una forma indirecta passa. D'acord? I, clar, com nosaltres no som uns experts contacontes, doncs fem el que podem amb la major intenció del món, amb la bona intenció, i es tracta d'anar provant, d'anar experimentant, nosaltres amb nosaltres mateixos i amb les persones que estan escoltant els nostres contes, d'acord? Clar, jo, per exemple, ara mateix, quan explico contes, no tinc el feedback, em costa veure la reacció. Això no em passa a la biblioteca. A la biblioteca jo puc veure perfectament la reacció dels nanos, amb la qual em serveix molt després per veure en quines coses puc jugar més i quines haig de passar així com una miqueta més de passada o una miqueta més ràpid. Però del que es tracta és d'anar provant
provant i d'anar experimentant i amb el relax de que aquí nosaltres no som professionals del conte i del que es tracta és de compartir i gaudir. Després, clar, els contes, de vegades, no sempre encaixen als nens, no? O sigui, allà a la biblioteca venen els nens i agafen una sèrie de contes que, clar, no se'ls han llegit, els agafen per la portada, pels dibuixos, si els agraden o no els agraden. Bé, doncs si un llibre, és el més obvi del món, no? Doncs si un llibre no agrada, doncs es deixa i, escolta, i agafem un altre, que per sort tenim les biblioteques, que amb això sí que serveix per anar provant i ara agafem un llibre i no agrada i el deixem, i si agrada molt, com també ens passa moltes vegades, que ens venen mares i pares que diuen mira, me'l torno a emportar perquè vol que li... Bueno, és que no para de demanar que li expliquem el llibre. Això vol dir que aquell nen, aquella història, l'està removent alguna cosa per dintre i si vol aquell conte, reacció doble, sense problemes. Vull dir, hi ha molt temps per llegir molts llibres i per explicar moltes històries. I finalment, d'aquesta primera secció que us vull explicar, dir-vos que quan s'explica un conte, no deixa de ser, si posem aquests petits ingredients que dic de la motivació i de l'amor i de posar-nos en una ment d'infant, es crea un moment màgic, tot i que el llibre no sigui sobre màgia, vull dir, es crea un moment màgic, no? I és en aquests moments que, quan estem explicant, que podem fer petites coses, petits detalls, com per exemple, mireu, l'altre dia jo vaig explicar un conte que es titula Algú t'estima... Bueno, jo vaig fer la meva pròpia traducció. Algú t'estima, senyor Soldevila. En anglès es diu senyor Hatch, no? Bé, la qüestió és que aquest senyor era el dia de Sant Valentí i rep un regal. I quan obre el regal, dintre del regal hi ha una targeta que posa algú... Que posa això, mireu. Si es veu, oi? Vale. Jo aquest conte no el tenia físicament. Sincerament, jo no sé com és aquest conte físicament perquè jo no l'he tingut, d'acord? Però jo vaig pensar, ostres, que maco a l'hora d'explicar el conte poder tenir una targeteta que, a veure, no ens agradaria a tothom rebre un dia dels enamorats, de Sant Jordi, el que sigui, un paquet que no sabem d'on ve i que porti una targeta que digui això, vamos, és que això no es compra amb diners, oi que no? Doncs tan fàcil com fer petites cosetes al voltant d'un llibre que no ens costen res, que li donen aquell plus de màgia i que fins i tot la podem fer amb els nostres fills o amb els nostres alumnes o amb qui sigui, i és aquella màgia, no?, a l'hora d'explicar el conte. I fins i tot, ja us dic, de fer-los participar amb ells. Molt bé, doncs aquesta és les primeres idees que us volia explicar abans del que és l'explicació del conte. És com la preparació, la nostra preparació d'infraestructura i mental a l'hora d'abordar l'explicació del conte. I ara us explicaré algunes cosetes, uns quants trucs a l'hora d'explicar contes que ja veureu que també són molt òbvies i que vosaltres segur que quan heu explicat contes ja en certa manera una miqueta sí que les poseu en pràctica. Mireu, per exemple, començarem que l'adult estaria bé que almenys es llegís el conte una vegada abans de llegir-se'l amb el nen. Amb el cas aquest que diem de no memoritzar els contes. Per almenys llegir-te el llibre una vegada. Per què? Perquè tu, així, entendràs la història, les causes i les conseqüències de les accions. I a l'hora de tu explicar-lo, posar una entonació i fer una mica de teatre del conte, tu ho faràs molt millor. Un conte infantil ja sabem que es triga molt poquet a l'hora de llegir-lo, així que jo us recomano que, sisplau, el llegiu. Una vegada, almenys. Podrem fer una miqueta de teatre i si hi ha, perquè de vegades, per exemple, si veniu principalment a la biblioteca, doncs què passa? Teniu el llibre en català i el voleu explicar en castellà, o teniu el llibre en castellà i el voleu explicar en català. Doncs d'aquesta manera també fem una petita traducció al cap,
una miqueta abans i la cosa, a l'hora d'explicar-lo, després serà molt més fluida. I a més també perquè de vegades els llibres, Déu-n'hi-do, de vegades els llibres, les paraules que surten, i bé, doncs no està de més que nosaltres sapiguem quin significat tenen determinades paraules, perquè primer per saber-ho nosaltres i per si ens ho pregunten, doncs home, és que aquell llibre l'estem explicant nosaltres, per dir d'alguna manera, està bé que sapiguem el significat de les paraules, no? Doncs per això jo recomano llegir-se el llibre almenys un cop abans d'explicar-lo. Després, bàsic, ser expressiu. És a dir, si el conte està parlant d'un personatge que està trista, doncs fer-lo parlar amb tristor, amb tristesa. Si està content o hi ha una sorpresa, doncs manifestar-la també, d'acord? De manera que amb la nostra entonació ja donem a entendre què està passant amb aquell conte i si és una cosa bona o si és una cosa dolenta, no? Ajudarem molt més al nen, a l'infant, a entendre aquella història. Després, intentar muntar ambientació al voltant d'aquella història. És a dir, que si hi ha sorolls de que algú truca a la porta, toc, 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 doncs truca a la porta. Si hi ha algú que està caminant i així amb una mica de misteri, doncs fer toc, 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 fer les passes, no? O quines altres coses, per exemple? Això és un bàsic, no? Que surt algun animal, doncs està clar, fem les onomatopeies, els sons que fan els animals, quiquiriquí, mu, mu, i tot això, no? Que et donen ambientació a la història que nosaltres estem explicant. I li dona una vivacitat, la fa més real aquella història, que això és interessant, fer-la una miqueta més real, com si tot allò estigués passant. I després, una cosa també que trobo que és molt interessant i que hi ha nens, haig de dir que això hi ha nens que els agrada més i nens que els agrada menys, que és el tema d'implicar els nens al conte. Què vull dir amb això? A veure, a tots els agrada que els impliquen en la història, però no els agrada de qualsevol manera. Per exemple, hi ha nens que unes formes d'implicació, no? Quan, per exemple, el patufet, no? Es fica a la panxa del bou, se'l mengen, no? I llavors els pares li pregunten, patufet, patufet, on ets? I llavors el patufet diu, a la panxa del bou, on no neva ni plou. Doncs, quan el nen ja té un cert coneixement del conte, en un moment donat, doncs se li pot dir com si ell fos el patufet en aquell moment i que ell digui a la panxa del... I tu li dius, no? Tu li xiu-xiueges a l'oïda. A la panxa del bou. I llavors que ell digui a la panxa del bou. I on no neva ni plou. I ell diu on no neva ni plou. I tu continues amb el conte. Però ha fet una petita participació amb aquell conte, ell com a infant. Tu li has donat mastegat, superfàcil, però ell ha participat a la història. També una altra manera és fer-los preguntes, però no preguntes del que ha entès, no, per suposat, això no, sinó preguntes de l'estil de i tu què creus que farà ara tal personatge? O tu què faries si fossis ell, no? Petites preguntes, no estar constantment preguntant perquè això talla la història i no convé. Però una pregunta o dues preguntes, sobretot si se'l veu amb ell molt identificat potser amb el personatge o amb la història en si, no? I després també, alguna coseta que jo trobo que és divertida és, i a més és quan els nens es desperten una mica, és quan el conte que et fan explicar més d'una vegada, tu agafes i li canvies alguna cosa de la història. Perquè, clar, això els descol·loca i de vegades normalment no els agrada, perquè si un conte és d'una manera, és d'una manera. Però és com jugar una miqueta amb ell, és com una petita broma, interactuar, i en certa manera desperten una mica els sentits també, no? D'allò que ells estan plàcidament escoltant i pum, no? Com, ei, què passa aquí, no? Els fas estar una miqueta més atents a la història. I una altra opció de cara a implicar els infants també seria el fet de fer que ells siguin constantment
els protagonistes d'aquell conte. És a dir, no que són ells els que estan parlant quan toca parlar, etc. No. Però fer, per exemple, que la Caputxeta és ella, no? I potser dir-li pel seu nom, fins i tot en un moment donat, no? Però qui està vivint aquella història i que tu li estàs explicant és aquell nen o nena en primera persona. És ell, és la seva història, ell ho està vivint directament. És una altra de les opcions, idees com per donar-li una miqueta de joc al tema dels contes, no? Després una altra cosa, això en quant a implicació. Després una altra cosa que m'agrada, que jo dic que us mireu per almenys un cop el llibre, el conte, abans d'explicar-lo amb els infants al costat, és perquè moltes vegades les imatges i els dibuixos que acompanyen el text són molt interessants i molt divertits i se'ls hi pot treure molt de suc. Però normalment és necessari que això ho hagi vist abans l'adult, que se n'adoni l'adult. I per això és interessant mirar almenys un cop el conte, llegir i mirar el conte un cop abans que fer-ho amb l'infant. Per treure-li, per veure aquestes subtileses, aquests missatges com una mica, no secrets, però amagats, no?, dintre del conte, que ja dic que en moltes ocasions són divertits, més aviat, no? I una altra cosa és utilitzar l'humor i el riure sempre que es pugui. Sí, vull dir, el riure és molt important, ens fa passar una bona estona, treu dramatisme a les coses i connecta molt amb les persones, no? Així que sempre que pugueu, utilitzeu treure-li uns... Si vosaltres sabeu que tal cosa li farà gràcia, feu-la. Feu-la. O experimenteu, no?, en un moment donat de, ostres, provo això, a veure si li farà riure o no riu. I si riu, exploteu una miqueta, perquè això és molt interessant. I, dit tot això, doncs, el que quedaria, que ja veieu, són coses que jo entenc que vosaltres més d'una vegada heu utilitzat, si no amb un conte, amb un altre, no? Però és sobretot per refrescar. I, finalment, intentar explicar el conte d'una manera senzilla i fluida. I ara, el que us explicaré és com ho faig jo per intentar memoritzar els contes quan no els hem de fer llegint, sinó que els hem de fer explicats de memòria, d'acord? Mireu, com us comentava, jo vaig fer un curs amb la Numancia Rojas, que és una senyora que a dia d'avui encara fa cursos per ajudar la gent a explicar contes, no? I jo he incorporat el seu mètode perquè, clar, quan nosaltres hem d'explicar un conte de memòria, l'hem d'integrar absolutament al nostre cap. I per integrar-lo d'aquesta manera, jo utilitzo els següents passos de la Numancia Rojas. Primer de tot, el que hem de fer és una estructura, imagineu-vos, vosaltres heu llegit el llibre ja, ara per memoritzar, per la gent que hagi de memoritzar el conte per explicar-lo com ho faig jo a les sessions, d'acord? Vosaltres primer el llegiu, per exemple, 2 vegades, amb atenció. Llegiu 2 vegades amb atenció. Després, heu d'intentar fer una estructura d'aquell conte. L'estructura aquesta, primer, serà escrita a boli, no amb ordinador, amb paper i boli, amb les accions que van passant. Totes les accions, una darrere l'altra. Una darrere l'altra. Un cop hem escrit totes les accions que passen des del principi fins a acabar el conte, el que farem serà donar-li la típica estructura que se'l dona als contes d'introducció, desenvolupament, nus o conflicte i desenllaç. D'acord? Llavors, el que farem serà, la introducció del conte és aquesta. I la introducció del conte acostuma a ser, és una breu descripció del personatge i del seu entorn. Això serà la introducció.
I hem d'identificar quina part és la introducció del nostre conte. Després, el que hem de fer és identificar el desenvolupament. I el desenvolupament és ja ampliar una miqueta més la informació sobre el que planteja la història i incorporar els personatges secundaris. Un cop tinguem identificada quina part de la història forma part del desenvolupament, passem a intentar identificar el nus o desenllaç, que és aquella part del conte on hi ha el problema o conflicte. Doncs això, per exemple, el patufet, que el bou se'l menja. El bou se'l menja. Aquest és el conflicte del patufet. Que com sortirà, un bou se'l menja i com sortirà d'allà. Doncs del nostre conte que volem explicar hem d'identificar quines coses formen part d'aquest nus o conflicte. I, finalment, hem d'identificar quina part de la història forma part del desenllaç, de com es resol aquell conflicte, com acaba la història. I aquest desenllaç ha de ser ràpid i clar. No ens podem estendre perquè impacti. O sigui, els finals bons són impactants i perquè siguin relativament impactants han de ser concisos, ràpids i clars. Doncs així és com hem d'estructurar, després de posar primer un croquis amb totes les accions, segueix la divisió de la nostra història amb aquestes 4 parts, identificant aquestes 4 parts dintre de la història i que nosaltres tinguem molt clar què hi ha dintre de cada part d'aquesta divisió, que ho tinguem integrat al nostre cap. Un cop hem fet aquest treball d'estructuració i de desfer una miqueta el conte, la següent part és fer aquest conte que sigui una experiència personal nostra, vivencial, fer-lo vivencial. Com? Molt bé. Com després d'haver-nos llegit el conte un parell de vegades, haver escrit les accions i haver dividit la història amb aquestes 4 parts, ja tenim el conte força interioritzat. Amb la qual cosa ens assentarem, ens estirarem o al sofà o al llit, un lloc on no ens molestin i un lloc on hi hagi força foscor. I viurem el conte al nostre cap amb els 5 sentits, veient les coses que estem explicant, tocant, olorant, fent d'aquella història un procés vivencial. L'estem reproduint al nostre cap. D'acord? I un cop haguem fet aquest procés vivencial al llit o al sofà estirats a les fosques, el que hem de fer és explicar-lo en veu alta 3 vegades. 3 vegades. La primera d'elles per veure que no ens hem oblidat de res. De vegades, si ens oblidem d'una petita tonteria, no té cap importància, però de vegades ens oblidem d'una cosa que és important dintre del desenvolupament de la història. Llavors, la primera vegada que ens expliquem el conte, en veu alta, ja estem parlant en veu alta, serà això, per veure que no ens oblidem de res. La segona vegada, com veurem que la primera vegada ens hem oblidat d'algunes coses, la segona vegada ens la tornem a explicar per corregir i incorporar allò que ens hem oblidat. I la tercera vegada anirem davant d'un mirall i ens explicarem en veu alta i observant-nos amb un mirall el conte a nosaltres mateixos. I a partir d'aquí ja esteu preparats per fer les sessions de contes que fem nosaltres a les biblioteques de Montcada. Què us sembla? Ja teniu tots els recursos meus per explicar els contes que explico als infants de les biblioteques de Montcada.
Després, això ja és el remate final, això que us explicaré ara, que heu de tenir en compte que quan expliqueu contes, la persona que explica els contes ha de desaparèixer una mica, d'acord? Ha de ser força neutral i, per exemple, això heu de pensar que també ha de condicionar el nostre vestuari. Hem de ser relativament discrets o discretes. Hem d'estar bé, però força neutrals. Que realment el que capti l'atenció sigui la història que estem explicant, no nosaltres mateixos ni nosaltres mateixes. D'acord? I l'última cosa és que penseu que si vosaltres veieu la història al vostre cap, si vosaltres la visualitzeu a la vostra ment, vosaltres fareu que la resta també la vegin. Això és màgia, quasi, És com, sí, com per art de màgia. Però és necessari que vosaltres visualitzeu, mentre esteu explicant la història al vostre cap, i qui us escolta també la veurà. D'acord? Doncs escolteu, ja he acabat el taller aquest sobre com explicar contes. Espero que us hagi agradat. Espero que us serveixin alguns recursos, ja entenc que tot no ho utilitzareu, però almenys haver agafat algunes idees i una miqueta de motivació, que això ja us he dit que és el més important. I bé, que estigueu molt bé i que ja podeu començar a practicar alguna d'aquestes coses. I també les podeu veure en pràctica totes les tardes, de dilluns a divendres, a les 6 de la tarda, a l'Instagram de les Biblioteques de Montcada, que ja sabeu que, com per exemple avui, tant la Gisela com la Imma com jo expliquem contes a les 6 de la tarda, d'acord? Que vagi molt bé i fins aviat. Adéu! Condicionar el nostre vestuari.